Des de la Biblioteca La Bòbila recomanem Rafael Tassis, novel·lista policíac. En Rafael Tassis vindria a ser el nostre Edgar Allan Poe particular, diguem-ne, és l'introductor de la novel·la policíaca a Catalunya. Aquest és un estudi d'Àlex Martín Escrivá. Àlex Martín dona classes a la Universitat de Salamanca i ha agafat el personatge del Tassis, que és un personatge que va fer moltíssimes coses, i entre les moltes coses que va fer va escriure una trilogia policíaca, que la va començar a publicar, escriure-la des de l'exili a França, i a més va escriure articles de crítiques sobre la novel·la policíaca molt interessants. O sigui, als anys 47-48 estava escrivint articles sobre Boris Vian, des de París, vol dir, en el moment en què estaven passant les coses, estava escrivint articles interessantíssims. Llavors aquest és un molt bon estudi sobre Tassis i un reconeixement sobre el tipus que gràcies a ell, diguem-ne, hem tingut novel·la policíaca a Catalunya.